Resposta ciutadana a la campanya Catalunya amb els refugiats. L'excedent de tot tipus de roba recollida a Terrassa per l'Associació de Pares i Mares del Centre de Primària Pere Viver s'ha entregat finalment a la Creu Roja, a la Fundació Busquets i Terrassa Saharaui. El crim ha estat el principal protagonista aquest passat cap de setmana a Sant Cugat. La ciutat ha acollit el primer festival de novel·la negra Sant Cugat, que ha posat l'accent en la bona producció del gènere que es fa al país i a la ciutat. L'Institut Tèxtil del campus Terrassenc de la UPC coordina un projecte europeu per desenvolupar un software capaç de predir les noves tendències de la moda arreu del món. El barri del REC ha acollit la 13a edició del REC.0, l'esdeveniment de moda que barreja cultura, compres i gastronomia en botigues efímeres al barri adober del REC d'Igualada. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. La Fundació Nous Catalans s'ha vist desbordada per la resposta ciutadana a la campanya Catalunya amb els refugiats per recollir roba de bric i portar-la als refugiats que vaguen per Europa. L'excedent de tot tipus de roba recollida a Terrassa per l'Associació de Pares i Mares del Centre de Primària Pere Viver s'ha entregat finalment a la Creu Roja, a la Fundació Busquets i a Terrassa Saharaui. Un exemple més de que sovint l'organització ciutadana dona una resposta més immediata a les situacions d'emergència. És la Yolanda Sánchez, una mare del centre de primària Pere Viver, al Pla de Bonaire, que fa uns dies va ser una de les primeres a dur roba a l'Associació de Pares i Mares de l'Escola, en resposta a una campanya d'ajut als refugiats sirians. Sempre fa falta, no? Vull dir que sempre hi ha gent que necessita i sempre fa falta. I bueno, no estaria malament que cada any poguéssim fer una campanya així, no?, de, de recollida de roba d'hivern, perquè, això bueno, o sigui, sempre es necessita i, i no sempre hi pensem, no? Hi ha hagut una resposta molt, molt positiva de la gent i tothom amb, a l'escola s'ha sumat a la campanya i, bueno, tothom col·laborant, o sigui que ha sigut molt positiva. La Fundació Nous Catalans va fer una crida de diferents entitats, entre elles l'AMPA del Centre Pere Viver, per fer una recollida de roba i fer-la arribar als refugiats sirians que es troben a les fronteres de Croàcia, Sèrbia i Eslovènia. L'entitat Nous Catalans demanava col·laboradors per engegar la campanya de Catalunya amb els refugiats, que volien una recollida de roba i tot això. Ja s'havien adherit 10 entitats, algunes ONGs, algunes AMPAs, i nosaltres hem decidir adherir-nos. Vam enviar això a un comunicat a les nostres famílies, dient que faríem aquí la recollida en el local, i sí, sí, de seguida van aparèixer voluntaris per fer la recollida, per estar aquí a les tardes, vull dir, la gent va respondre molt bé. Ens demanaven que fos nou, semi-nou i que estigués en bon estat. Que això sí que fem la tria en el mateix moment que la persona porta la roba i aquí mateix ja la mirem, la que està dins la quedem, la que no els hi tornem i els hi diem doncs que ho deixin els contenidors de roba amiga que hi ha. La resposta dels ciutadans ha fet desbordar les previsions de la campanya Catalunya amb els refugiats i l'excedent de roba s'ha entregat ara a la Creu Roja, la Fundació Busquets i l'entitat Terrassa Harawi de la ciutat. Creu que, clar, com ells deien que acabaven la campanya abans, la gent s'hi havia tirat en massa i tenien roba per quatre camions i no tenen quatre camions. Llavors ens veiem obligats aquest matí a pensar un plan B. Què fem amb tota la roba que ens portaran les famílies? Perquè, clar, ja has engegat tota la maquinària, dius, bueno, què fem? Aquest matí hem trucat a la Creu Roja i a la Fundació Busquets i a Terrassa Saharauis a veure si els hi podien interessar la roba. La Creu Roja ens ha dit que sí, sí, per suposat, que qualsevol cosa benvinguda. Ens ho passen a recollir ells i la Fundació Busquets també. ens ha dir, que hi ha molta gent necessitada aquí a Terrassa i que també qualsevol cosa que els hi portem serà benvinguda. I aquest ha estat, al final, el pla B. Veure aquestes imatges, imatges tan colpidores, de gent passant gana, passant fred, aterrits de, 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 de tota la situació que estan vivint, evidentment això li arriba a tothom. Qui més qui menys té un mínim de sensibilitat i, bueno, realment estem contents. A veure, gent necessitada n'hi ha tot arreu i n'hi ha sempre, per desgràcia n'hi ha sempre. I, I no crec que això influenciï en que vinguin més o menys gent. Nosaltres hem d'avisar perquè, evidentment, la gent ha de saber on va parar el que ens dona, però no creiem que això tingui un impacte amb la quantitat de... La gent que pensava venir a donar roba, li serà igual que vagi un lloc que, que vagi un altre. En una setmana, l'AMPA ha recollit tendes de campanya, mantes, roba d'abric, botes, guants i bufandes, un abundós material que han organitzat i classificat i que finalment una part es quedarà a Terrassa. La recollida eren, ens demanaven tendes de campanya, sacs de dormir, mantes, anoracs d'adult, anoracs de nen, botes d'adult, botes de nen i alta roba de bric, tipus guants, barrets, bufandes, aquest tipus de coses. La vamos seleccionando, la vamos metiendo en bolsa, separamos todo lo que es ropa interior, pijamas, eh, chaquetas, vamos separándolo todo. Y bueno, lo vamos separando todo en bolsas y luego ya se vendrán a buscarlo la Cruz Roja y la Fundación Busquets. Y me ofrecí como voluntaria para colaborar ya que me parecía una buena campaña. Y bueno, al final no se ha podido llevar a cabo la campaña que habíamos decidido, pero bueno, también me parece una buena iniciativa la de la Cruz Roja y la Fundación Busquets. Me da mucha lástima tanto la de aquí como la de fuera, pero claro, de aquí también hay gente, muchísima gente que lo necesita. Entonces, para mí me parece muy bien que se quede aquí en Tarrasa. En l'actualitat, el drama dels refugiats sirians recorrent a Europa ha posat en entredit la capacitat de reacció de les institucions del continent. Mentre la Unió Europea continua negociant i repartint contingents de refugiats entre els diferents països, unes 700.000 persones han entrat a Grècia aquest any en tràgiques travessies i vaguen per les diferents fronteres a la recerca de futur. El crim ha estat el principal protagonista d'aquest passat cap de setmana a Sant Cugat. La ciutat ha acollit el primer festival de novel·la negra Sant Cugat, que ha posat l'accent en la bona producció del gènere que es fa al país i a la ciutat. El Festival de Novel·la Negra Sant Cugat ha tancat aquest diumenge la seva primera edició amb la voluntat d'estendre's durant tot l'any i fer-se fort al novembre. Xerrades, presentacions de llibres i activitats gastronòmiques i musicals relacionades amb el gènere han omplert el programa del festival. Aquests quatre dies han convertit Sant Cugat en la ciutat del crim amb aquesta primera edició del festival, organitzat per Edicions Xandri i Caltamarari, una activitat que acaba amb ganes de més. Ara els reptes és estabilitzar aquest petit èxit que hem tingut amb la primera edició, no només fent-ne una segona, sinó segurament fent activitats durant l'any perquè no decaigui aquest interès dels aficionats del novel·la negra a Sant Cugat. Per tant, intentarem organitzar altres tipus de... sigui xerrades, presentacions de llibres o debats al voltant de, de la novel·la negra i intentarem, a la mesura del possible, que siguin autors i editorials de Catalunya. Els autors de novel·la negra no s'han perdut la cita. Escriptors locals han compartit ponències amb una quinzena de novel·listes del panorama nacional, com, per exemple, Miquel Jiménez i Sebastià Banassà, que han reivindicat el gènere. En aquests moments, primera, hi ha molt bons escriptors i escriptores de novel·la negra. I en segon lloc, i més important encara, amb el país que tenim i la situació amb la que estem, això és novel·la negra de lladres i serenos i les fàbules de los hermanos Grimm, tot plegat. Jo penso que aquest país el que s'obren són premis i premiats. Són dues coses absolutament sobreres. No té res a veure el premi eh, uh, amb la qualitat de la literatura que s'està fent. El que calen són editors. També hi ha hagut espai per la novel·la negra des de la perspectiva femenina en una taula amb les periodistes Roser Cabré, Laura Díaz i Anna Maria Villalonga. El noir més fosc sempre ha sigut una cosa com més masculina, com més masclista, com més bueno, enfocada eh, des de la societat patriarcal com que la dona era més la víctima o tots els rols que jugava estaven al voltant de, de, del paper masculí i aleshores tot això ha fet que en el fons també les autores hagin quedat amb moltes en un segon terme. És més sentimental, més pensat que els homes que poden arribar a ser més impulsius. I jo crec que moltes vegades, no sempre, es trasllada a, a, la forma d'escriure de les dones o a les assassines que, que creen les dones quan, quan escriuen. Això sí, els llibres han estat els autèntics protagonistes del festival. Segons l'organització, les vendes han crescut molt més del que és habitual en aquesta època. I és que els lectors demostren que el crim i la crònica negra té un públic vaig Soc molt fan de la lectura i la novel·la negra m'agrada bastant. Estic introduint-me actualment en aquest, en aquest estil d'escriptura de, eh, i m'agradaria molt doncs, aprendre més, llegir i així. Sí, molt bé, perquè a mi m'agrada, ja dic, soc d'un grup de lectura de novel·la negra, d'aquí l'Ateneu, i hi ha quedat molta gent fora perquè hi ha molta afició aquí a Sant Cugat. O sigui, o sigui, de fet, si hagués hagut més places, haguéssim vingut més gent. Una decena d'entitats s'han implicat en la iniciativa. El festival han complementat concerts de música en directe i una ruta gastronòmica amb tocs del gènere. El menú té el primer acte, que és la, la sang, hi ha un Bloody Mary i una croqueta de botifarra negra. El segon, que seria la matança, la carn de parol, que és potser la, la botifarra paradigmàtica d'això, no? totes les coses que s'aprofiten del porc i es posen allà i en tercer lloc el fetge, sang matant-se fetge, i farem fetge, que és una cosa que està bastant en desús, la gent normalment més ha fetge, doncs fetge amb ceba. Sant Cugat s'ha aproximat també als crims des d'altres perspectives, com la periodística. El festival ha abordat amb periodistes casos en què la realitat és digna de la millor ficció. El que em quedaria és aquell que, que va passar el Joan Alzina, que va ser el que va estrenar, diria, la crònica negra Sant Cugat, tot i que ja n'hi havia hagut de, de més antigues, però així com, com el més contemporani podia ser el seu cas, que a més li van fer la, la corbata colombiana. D'un noi de Caldes, que un dia va matar uh, a la seva dona i després va simular que era una, que era una, des, uh, era una desaparició. I uh, en realitat, la realitat va ser que uh, la van enterrar a les Gavarres, la va deixar allà mitja enterrada i després, uns dies després, uh, aquest, uh, uns, bolet... bueno, uns dies, forces dies, després uns volataires, que ara està molt de moda tot això, en lloc de perdre's, els volataires van trobar un cadàver, un cadàver enterrat. El primer és el crim del carrer Santaló, que és un, és un crim que va passar fa l'any 2009 a Barcelona i que era un empresari d'un alt empresari, un alt directiu del Centre de Convencions Internacionals de Barcelona, que el van assassinar uns sicaris mentre sortia de casa seva. Aleshores, tot aquest cas va aixecar moltíssima, moltíssima polseguera, no s'entenia què, què, havia passat, no tenia enemics aquesta persona, i al final es va, es va trobar, després d'una llarga investigació, que havia contractat uns sicaris, per, eh, i qui, qui els havia contractat? Doncs un empleat a qui volia fer fora. Sant Cugat neix, doncs, amb força i amb voluntat de permanència per portar la lectura més fosca a tots els racons de la ciutat. L'Institut Tèxtil del Campus Terrassenc de la UPC coordina un projecte europeu per desenvolupar un software capaç de predir les noves tendències de la moda arreu del món a partir de l'anàlisi de milers de milions d'imatges obtingudes a les xarxes socials. Això podria ajudar econòmicament a les petites empreses a caçar les noves tendències. La moda és un sector sorprenent que es reinventa a si mateix cada sis mesos. Per seguir aquest ritme frenètic cal actuar amb rapidesa i avançar-se als canvis. Les grans empreses compten amb exèrcits de caçadors de tendències que viatgen pel món analitzant colors, teixits i dissenys per predir quines seran les peces trendy. Fins i tot hi ha portals web que analitzen les tendències i bloggers especialitzades que composen looks per a cada ocasió. L'Inotec Center de l'Institut Tèxtil Intextar del Campus Terrassenc de l'UPC coordina un projecte europeu per desenvolupar un software capaç de predir les noves tendències de la moda arreu del món a partir de l'anàlisi de milers de milions d'imatges obtingudes a les xarxes socials. És una eina pels dissenyadors de moda de petites empreses, petites i mitjanes empreses, per ajudar a, bueno, a seleccionar les col·leccions que han de fer i bueno, encertar a, a l'hora de triar l'estil i bueno, el, el, tipus de, de roba que han de fer. Els experts en moda, doncs, lògicament, doncs, miren a la gent, miren la revista, avui en dia sobretot es mira a internet, l'Instagram, el Pinterest, etc. I bueno, fan les seves estimacions de com aniran les tendències de moda en el futur. Eh, la idea és que això nosaltres ho volem fer de forma automàtica. Volem analitzar imatges a les xarxes socials i de manera automàtica veure com està la gent, com vesteix la, la gent arreu arreu del món i especialment a Europa, i poder generar estadístiques que permetin predir què és el que es portarà d'aquí sis mesos, d'aquí un any. Pots tenir 400.000 imatges al dia. Clar, tu estudiant totes aquestes imatges, humanament és impossible trobar tendències allà però des del punt de vista d'una màquina sí que ho pots fer. No? Pots veure quin tipus de, quina combinació de roba porta la gent, quins colors porta, i pots veure això com va evolucionant en el temps. Podem mirar fins i tot com d'ajustada està el cos aquesta roba, el que es diu fitting. És a dir, no només saber si una persona porta pantalons, sinó saber si porta pantalons ajustats o, o d'elefant o, o com. No? Tot això nosaltres ho amagatzem, ho processem i proveïm gràfiques i sistemes de visualització que, que permeten entendre el que està passant. Aquest tren hunter o caçador de tendències intel·ligent podria suposar un estalvi de 8.000 milions d'euros anuals a les petites i mitjanes empreses del sector del disseny tèxtil. Hi ha una estimació i és que a una empresa de disseny, a una pime de disseny bueno, habitual o tipus, aproximadament el 7% de la seva facturació s'ha d'invertir en tot aquest procés de disseny i de, bueno, i de preparació del mostrari. La idea és aquest 7% que nosaltres el puguem reduir significativament. El mateix Google elabora un informe cada 6 mesos, però és una foto estàtica amb les 4 o 5 peces de roba de més èxit del moment. Aquest software permetria configurar la cerca i predir, per exemple, l'estil urbà de Milà del proper estiu, per a dona o home. Us ho podeu imaginar com un portal web en el qual vosaltres entreu, evidentment s'ha d'anar d'alta, i de qui sortirien els, els beneficis d'explotació i allà doncs, tens accés a tota la utilitat del sistema. A, bueno, doncs a configurar les teves cerques de moda, a veure els resultats, etc. El que vull dir és que nosaltres podem configurar el que volem que el sistema ens, ens reporti. I si estem, per exemple, interessats en un no sé, del carrer, l'estreet style famós a la temporada d'estiu, i només a Itàlia, doncs nosaltres ho podem fer. No? Vuit empreses i centres tecnològics catalans, espanyols, italians, anglesos i alemanys, coordinats per Intexter, desenvolupen aquest portal web al que tindran accés dissenyadors professionals donant-se d'alta prèviament. un Match té un pressupost d'1,2 milions d'euros, la major part finançats per la Unió Europea, i estarà enllestit el 2017. Han estat les empreses les que han buscat l'ajut de la universitat per trobar una solució tecnològica al seu problema. I avui per acabar marxem a Igualada, que s'ha convertit per un cap de setmana en l'epicentre de les compres. El barri del Rec ha acollit la tretzena edició del Rec.0, l'esdeveniment de moda que barreja cultura, compres i gastronomia en botigues efímeres, al barri Oduber del Rec d'Igualada. Hem volgut veure l'ambient que s'hi ha viscut i com s'ho fa l'organització per sorprendre a cada edició. Ja s'ha convertit en una cita ineludible per molts compradors i en una experiència única que transforma el barri del Rec d'Igualada a edició rere edició. És el Rec.0 Experimenta les Tors, un esdeveniment que ha unit moda, patrimoni, cultura i gastronomia per tretzena vegada durant quatre dies a la capital de la Noia. En total han estat 70 marques de roba i complements les que han obert 41 botigues efímeres en locals abandonats del barri a de la ciutat d'Igualada. Els espais s'han acondicionat i s'han transformat en botigues per quatre dies. Des de l'organització es destaca el fet que cada vegada el disseny i el concepte de cada botiga es treballa més i les marques aposten més per crear el seu propi espai i la seva pròpia experiència de compra. Bueno, intentem, intentem evolucionar una mica i que cada any diguem, estigui més ben treballat, no només recolzant-se amb el que són els edificis en si, sinó que la marca hi faci una aposta una mica més personalitzada cap al seu món. No? Perquè entenem així que reforcen més la marca i la gent també queden més satisfets perquè és més experiencial cada una d'elles, que no pas com a conjunt, sinó que a més a més cada, dins de cada espai doncs, l'experiència és una mica diferent. El circuit d'hivern és sempre més curt i concentrat. Aquest any s'ha apostat per fer-lo circular. Bueno, potser el més nou és sobretot en quan el circuit ha format, que aquest any hem fet un circuit formu... format en forma de cercle i no fem buits ni creuades intermitxes, sinó que és totalment perimetral, en continu, diguem, és com un zero que és totalment continu. Aquest any no hem anat al museu, sinó que hem creuat totalment per la perifèria i no no hi ha carrers transversals. Una de les novetats que va entrar en força a l'edició del passat mes de juny ha estat els food trucks, camionetes i caravanes que ofereixen menjar al carrer i que s'han posat de moda sobretot als Estats Units. Els food trucks són diguem, aquestes furgones que ofereixen diferents tipus de gastronomia. Estan en tres nuclis diferents i els hem repartit al llarg del circuit perquè el circuit és molt llarg, allò ens puguis fer les parades, per prendre un refresc o si sigui, tens una mica de gana i et vagin recolzant al llarg del circuit, no? Més o menys per les zones que estan ubicades per marques, per tipologies, si és home, si és més urban, doncs a cada zona li hem dedicat un nucli de food trucks per donar servei i també una mica alegrar la festa. S'hi aposta perquè tot és efímer i, i diguem que és el format més efímer que nostre amic existeix i llavors és que ens va clavat. O sigui, igual que nosaltres fem les pop-ups, no hi ha res, un restaurant més pop-up que un food truck, no? Vim les rodes, es descarrega i se'n torna a anar i demà estarà a un altre lloc, doncs Uh, diguem, està fet a mida per nosaltres, que no, no és que sigui així, però és que ens va clavat. Si és el mateix llenguatge que nosaltres, és obrir, desplegar-se i tornar-se a plegar i desaparèixer, creiem que, que s'hi ha diut perfectament. L'experiència i l'esdeveniment no pot anar deslligada del barri del Rec i de la seva essència. De fet, així ho expliquen els propis organitzadors, que han volgut exportar l'esdeveniment a València i a Lleida amb el mercat del Pla. La que s'ha consolidat i ha obtingut més bons resultats ha estat la del barri del Rec d'Igualada. Aquest del Rec és que ho fem molt bé i, i, bueno, i que a més a més la vivència és molt bona. Vulguis comprar, compris o no, eh, és molt festiu i és molt divertit. I, i, a més a més està superconsolidat. Portem 13 recs fent i no hem seguit mai el format del primer, sinó que hem pensat sempre una mica més. Evidentment surten altres formats, però com aquest no n'hi ha cap. El barri ens acompanya sempre, evidentment, és un lloc insòlid i, i això ens sempre tindrem a favor també. L'edició d'aquest novembre s'ha tancat amb una bona xifra de visitants i compradors. S'han comptabilitzat gairebé 100.000 persones vingudes de diversos punts del país. En cadascun dels dies que dura l'esdeveniment, la tipologia dels compradors canvia. Avui és dimecres, és el millor dia en quant a qualitativament, perquè és el comprador més expert, és el que ve avui, és el dia que hi ha les millors peces disponibles, i evidentment has d'agafar festa per venir i, i bueno, representa que és l'arrencada. El dissabte és un dia absolutament massiu, molt divertit també, i entre mig tenim dos dies que són els que es van repartint els dos extrems, que el desbordament de dissabte i la bona compra d'avui dimecres, més o menys. És una mica un xiclat que s'estira els dos dies del mig i es concentra als finals. El Rec.0 segueix fidel al seu origen de voler dinamitzar el barri del Rec d'Igualada, que havia quedat abandonat i descuidat. Malgrat l'essència es manté intacta, cada edició vol sorprendre el visitant i el comprador. <tots> Els botigues de la ciutat d'Igualada han volgut aprofitar el gran nombre d'atracció de públic que suposa el Rec per fer una nova campanya de l'Slow Shopping, una compra amb descomptes però més tranquil·la i personalitzada. A banda, s'ha repetit la festa del vi, on establiments i cellers de la ciutat oferien tastos a peu de carrer. Un cap de setmana on Igualada s'ha consolidat com una de les ciutats amb importants ofertes de venda, cultura, gastronomia i oci, ja sigui al centre de la ciutat o al barri del Rec. I amb això nosaltres acabem. Tornem la propera setmana amb més i millor. Fins aleshores, que vagi molt bé.